Hola, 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 no vengas sola. Nens, qui queda per vindre? Hi ha uns que, nens, han tirat en planxa en els entrepans. Ja estem totes? Bé, hola, bona tarda. Continuem aquesta segona ronda, després d'aquest primer... d'aquest primer diàleg que ha hagut tan interessant, que espero que hagueu après molta cosa, i quan marxeu als vostres pobles, tingueu aquesta empenta que des d'aquí, des de la Diputació, us engresquen a sentir-vos orgulloses de la feina que esteu fent, que és molt important, i en recordeu-vos que hi ha molta feina a fer i no donem per fet tot el que tenim, perquè amb un polsim d'aire se'n pot anar a Norris. Així que us seguim engrescant. I bé, continuem aquesta taula rodona. Ara serà moderada pel meu estimat Alfred Matamala i Xicota, que és molt important. I ell presentarà en els següents ponents. Aquesta taula rodona serà el paper clau de les entitats i col·lectius LGTBIQ+, en el món local. Un fort aplaudiment per Alfred Matamala, Judit Joanix, Elena Longares i Josep Maria Mesquida. Sí? Se sent? Ara. Gràcies, Brigitta. Bé, doncs, és una mica estrany perquè es cauen tots els focus i no us veiem gaire, però bueno, jo posaré les ulleres perquè si no ja no ho veig. Bueno, doncs el treball del moviment associatiu LGTB en la consecució doncs, dels drets i les principals fites històriques doncs, ha estat cabdal, però com bé sabeu, doncs, totes aquestes fites i drets doncs, ha costat molt treball, picar molta pedra i actualment doncs, d'on veníem i amb el que tenim actualment doncs, amb aquesta onada ultra que hem anat comentant el dia que inicial, doncs cal preservar-los. Bàsicament el recorregut a l'Estat ha passat per tres moments històrics o tres marcs conceptuals que està bé recordar d'on venim, que és des del... en un moment inicial del 1979 amb la despenalització de l'homosexualitat, amb l'abolició de la llei de peligrositat i rehabilitació social i també la creació de les primeres organitzacions polítiques LGTB com van ser el MEL i el FARC i també la primera entitat LGTB que va oferir serveis a les persones LGTB com va ser l'Institut Lambda, actualment Casal Lambda. No? En un segon moment, estem en el moment ja de la igualtat legal, que són l'equiparació de drets, l'unió civil, matrimoni, adopció i reproducció assistida, dret i la identitat de gènere de les persones trans. He de dir que aquest marc actualment per les persones no binàries no està superat, vull dir, no tenen aquest reconeixement legal. I també la consideració de la LGTB-fòbia com a delictes d'odi en el Codi Penal i a la... i a la legislació, tot i que, com també comentava el Javier en el diàleg inicial, doncs, tampoc ha de ser l'única mesura, la mesura punitiva. No? I finalment, avui en dia doncs, estem caminant en el camí de la plena ciutadania, és a dir, hem avançat en la igualtat formal, però no resulta suficient encara per tenir una igualtat real i efectiva. És a dir, ens queden polítiques públiques en dues direccions. Una, per l'erradicació de les estructures heterofis patriarcals i també per combatre les discriminacions indirectes en diferents àmbits. Sanitat, laboral, participació, mitjans de comunicació, esports o inclús polítiques coeducatives enteses des d'una visió àmplia. I també aquí el paper del moviment LGTB en la identificació de les nostres necessitats i diferències és cabdal, sobretot doncs, perquè no acaba tampoc fent polítiques d'assimilació a la heterosexualitat. Un exemple d'això va ser la llei pionera catalana, llei LGTB 11/2014, que té justament aquesta dimensió integral i que també va ser impulsada i reivindicada pels col·lectius LGTB. I aquí vull recordar dues coses o apuntar dues idees. Una, va ser una llei que va obrir camí, o sigui que després de les 17 comunitats autònomes que tenim a l'Estat, 14 actualment han legislat amb polítiques LGTB
I també hem tingut una llei estatal després de gairebé, i es diu ràpid, 45 anys de democràcia. I donat que venim d'un context europeu, on hi ha també eleccions europees, també està bé recordar que la primera estratègia LGTB de la Unió Europea no arriba fins a l'any 2020. I finalment, com tot aquest treball, també ha aterrat al món local, amb la creació de les primeres regidories LGTB a la demarcació de Barcelona, acompanyada de serveis, que és veritat que ja n'hi havien, però sí que s'ha impulsat la xarxa SAI de la Generalitat de Catalunya, també la posada en escena dels instruments per desenvolupar aquesta política, com per exemple poden ser els plans locals LGTB, i també vull posar en valor, donat que aquesta taula també estem parlant d'entitats, amb la creació de moltíssimes entitats en moltíssims municipis de la demarcació de Barcelona, i no les vull citar perquè segur que me'n deixaria algunes, no? I avui justament el que volem fer és mostrar i debatre amb 13 entitats LGTB que estan treballant al territori en 3 àmbits concrets, 2 d'abast de Catalunya i una d'abast local. Ens acompanya la Judit Juan Uix, de la plataforma Transforma la Salut de les Persones Trans, que parlarà de la salut de les persones trans. En l'àmbit de les persones grans LGTB ens acompanya el Josep Maria Mesquida, que és president de la Fundació Enllaç, i ens acompanya una entitat LGTB municipal de la ciutat del Prat de Llobregat, ens acompanya l'Helena Longares, i hem volgut justament convidar una entitat d'abast local perquè considerem que per impulsar aquestes polítiques a nivell municipal és molt important el paper de les entitats LGTB en els municipis i també com aquestes entitats LGTB han de ser o han de fer d'interlocutores amb els ajuntaments per impulsar aquestes polítiques. La taula es desenvoluparà en 3 blocs. Un primer bloc que hi haurà la presentació de les entitats i de la plataforma, un segon bloc on abordarem les principals potencialitats, fortaleses i quins reptes tenim en cada àmbit com a entitat, i finalment el tercer bloc, com també s'ha comentat en el diàleg inicial, doncs el dedicarem a parlar del sexili, val? En cada àmbit també concret. Bé, doncs comencem amb la presentació. Començaràs tu, Judit. Si de cas us presento, ja sé que està la informació a la web, però bueno, també està bé. La Judit és doctora en física per la Universitat Autònoma de Barcelona, és coautora d'una 60 d'articles internacionals en el camp de la biologia molecular, la química supramolecular i la instrumentació científica, entre d'altres camps, i és autora del llibre Una dona. És membre de diverses entitats de l'activisme trans i participa activament a la plataforma Transforma la Salut, que va elaborar amb el Departament de Salut el model actual d'atenció a la salut a les persones trans a Catalunya, i és mare de 2 fills. Molt bé, gràcies. Després. Ara no, que no he parlat. Se'm sent? Sí, aquesta presentació és una mica rebombant, però en el fons és una mica per dues coses. La primera, perquè que es vegi que jo no sóc especialista en gènere, i si sé alguna cosa de gènere és a base de trepitjar el carrer i de que em trepitgi el cap. Per tant, parlo des de l'experiència i per tant des de les associacions i des de la lluita activista. I també poso això dels articles i aquestes coses perquè sovint bueno, t'has de fer valer, d'acord? Aquests estigmes, mira, tu no ets més que jo. Llavors, parlaré de la plataforma Transforma la Salut. De la mateixa manera que quan parlem de gènere, en el fons, estem parlant de llibertat, i això és una cosa molt important a remarcar, no, en el fons no parlem de gènere, parlem de llibertat. Quan estem parlant de salut, estem parlant del dret al propi cos. No és només la salut com a curació de malalties o de... No, estem parlant d'autonomia personal, estem parlant d'aquest dret que nosaltres tenim a tenir agència sobre el nostre propi cos. I això és particularment rellevant per les persones més vulnerabilitzades i molt en particular per les persones trans i INB.
Estem malament, encara estàvem pitjor. Llavors, l'any 2012, Rosa Almirall va començar, veient una necessitat que hi havia en les persones trans, va començar de manera alegal, no il·legal, però sí alegal, el servei trànsit, que va créixer perquè hi havia aquesta demanda, fins que va arribar un punt, el 2015 aproximadament, en què, 14-15, en què s'està ofegant. Realment estava morint d'èxit. I llavors va reclamar a una associació, Generem, que intercedís políticament per tal de fer-ho legal i poder-ho créixer. Va haver una reunió molt important el 2015, l'associació Veus en Veu, quan existia allà al Raval, i allà hi havia 6 homes trans i 6 dones trans. La qüestió bàsicament era, aquesta iniciativa política l'obríem transversalment a totes les associacions o només ens quedàvem nosaltres i anàvem fent? És molt sintomàtic que totes les ties trans ens vam abstenir, pensant que era millor fer-ho nosaltres soletes perquè ja estem rebent, però és prou difícil tot plegat com per haver-nos de coordinar. En canvi, els homes trans que tenien una xarxa feminista més important en aquella època van tots votar a favor d'ampliar-ho. Ara som, i això és sintomàtic, jo crec, som 26 associacions ara mateix amb diferents nivells d'implicació que vam estar elaborant un model d'unes 120 pàgines, amb fonaments legals, gràcies a la intervenció de la jurista Laia Serra, amb antecedents, entrevistes, amb persones, etc. Un model que va impressionar el Departament de Salut, justament pel que deia abans, perquè no ens prenguessin seriosament, punt número 1, i punt número 2, perquè sabíem què volíem. És que sabem què volem. És la nostra cosa, és la nostra vida. I això és una cosa que l'administració, i estic parlant des de ajuntaments en aquella època, com també Generalitat, això no, diguéssim, el marc mental era un marc de caritat, no? Un marc d'assistència. No, nosaltres ja havíem passat aquest marc i havíem anat cap allà. Vam treballar molt. Vam treballar molt i llavors vam treballar durant un any i mig, reunions a CATI, a diferents Casal Lambda també, i llavors vam finalment elaborar després d'un any i mig aquest model i el vam castar a la xarxa, per cert, està a la web, al nostre web. Uh-huh. I després el model finalment va ser presentat a diferents instàncies polítiques del Parlament de Catalunya, el Departament de Salut, el síndic de Greuges, evidentment, no, és una mica contrasentit, no? Això d'anar al síndic de Greuges i a la vegada queixant-nos que el Departament de Salut no ens faria cas, mentre ho presentàvem al Departament de Salut. Però és que som trans, ja sabem de què va això. Per tant, ho vam posar tot sobre la taula i així ho vam fer i va anar bé. També va haver-hi, també es va presentar la Comissió de Salut del Parlament i també es va haver-hi un piló de mocions als ajuntaments, molts dels quals ajuntaments esteu aquí representats. Va ser una feinada, però va valer la pena. La instrucció, finalment, es va aprovar 4 dies abans que s'aprovés el 155 i ens governessin des del PP. Llavors va anar del pèl del canto d'un duro, però es va aconseguir. Un any abans ja s'havia presentat oficialment. Durant aquest any havíem d'anar replegant tots els flecos que aquestes diferències que teníem entre el Departament de Salut i les entitats i el nostre model de salut en particular. El model bàsicament és un model que ja sabeu i em sembla que de mica en mica el paradigma trans és el que s'ha instal·lat. Llavors, us ho podeu imaginar, aquests són els 13 fonamentals, públic i gratuït, integral i social, i això és molt important, integral i social. És potser segurament el més important. Si el gènere és social, per què no hauria de ser un model adreçat a cuidar el gènere que cada persona decideix presentar-se al món? Inclusiu, no tutelar, no binari, òbviament, no hi ha un destí, per tant, és totalment obert. Potser sí que sabem d'on venim, però no sabem on anem i tampoc ho hem de saber.
ens anem construint, i està bé que sigui així, per menors, adults i gent gran, i remarco menors, i torno a remarcar, menors, perquè el gènere existeix també en infància. No capacitista i, evidentment, universal, tinguis papers o no tinguis papers, evidentment, justament per les mateixes raons. Es va provar, però hi ha hagut, el model tenia una mica de deficiències, no s'acabava de desplegar del tot, i ara deu fer un any i mig aproximadament, doncs ens vam tornar a reactivar. Ens havíem ja mort entre la pandèmia, una mica el cansament d'haver de fer un model tan feixuc, perquè realment va suposar un esforç. Doncs ens vam reactivar perquè hi havia un piló de problemes que els teniu aquí, no? Hi havia una existència i una operativitat de la comissió de seguiment, la manca d'acció en el model d'atenció als infants, la paralització del desplegament territorial, bàsicament, temes de cirurgies, després no hi havia cirurgies en circuit de derivació i finalment la gestió de llistes d'espera era absolutament anàrquica i encara ho és. Ja per resumir, aquesta ha estat en el fons la nostra acció. Ens hem mogut una mica per tot arreu, especialment per la zona blava de dalt, Departament de Salut, que és qui té la pasta, és qui té els pèmpins, és qui realment ha de solucionar el problema. Ara sí, eh? Parlem, que sí? Ah, que sí, Brigit? Perdó. Doncs això. No, i llavors, que a vegades hi ha intermediaris, com el Departament d'Igualtat i Feminismes, que està molt bé, però per nosaltres la nostra interlocució és directament amb el Departament de Salut, perquè és amb el Departament de Salut amb qui realment ha d'implementar les polítiques. I, evidentment, els proveïdors de salut, sigui l'ICS i altres proveïdors. I també, evidentment, a nivell polític, tant el Parlament, grups parlamentaris, comissions i directament els partits. Les persones trans estem en el centre, estem realment en el centre, i això fa que allà on nosaltres volem ocupar, aquest espai que nosaltres volem ocupar al mig de tot, va i se'ns posen un piló de gent que intenten, bueno, doncs, suplantar no només la plataforma, evidentment, sinó totes les persones trans. No? Hi ha un piló de gens contraris, des del feminisme TERF, òbviament, però també hi ha centres de recerca, també hi ha el sensacionalisme, són estranys, també el sexe, no sé què. Evidentment hi ha el feixisme, també hi ha connivències com les que hi ha en alguns balcons d'ajuntaments, també col·legis professionals, la fatxosfera, que és molt potent, com ho hem vist ara aquestes últimes eleccions europees, i també aliats apropiadors, que són molt aliats i, per tant, també molt apropiadors. O sigui, tenim aquí una sèrie de rèmores que fa que les persones trans, i en particular la plataforma, no puguem desplegar-nos tal com voldríem. Bé, podem parlar més, però em sembla que aquest és el resum de 9 anys de lluita. Gràcies. Moltes gràcies. Val, doncs presento breument el Josep Maria Mesquida. El Josep Maria és treballador social, professor de treball social per la Universitat de Barcelona i actualment president, com comentava, de la Fundació Enllaç, que ofereix serveis a la població LGTBIQ+. I l'any 2019 va elaborar l'estudi exploratori sobre la realitat de les persones LGTBIQ+, a la demarcació de Barcelona, que va ser un treball que vam fer conjuntament aquí a la Diputació de Barcelona. Moltes gràcies, Alfred, moltes gràcies a la Diputació de Barcelona per haver comptat amb la presència de la Fundació Enllaç. Efectivament, jo en aquests moments represento a la Fundació Enllaç com a president. És possible que ens conegueu, ja sabeu que la Fundació Enllaç és una entitat formada per algunes persones valentes que fa alguns anys van començar a pensar en el seu mateix envelliment i també en l'envelliment de les persones trans LGTBI en general, i ja fa 15 anys estem oferint serveis en aquesta línia. El gràfic que presento és una mica un resum de tot el que fem. Jo soc treballador social i ja sabeu que des de les ciències socials aplicades, des de les ciències socials de la intervenció, tenim l'obligació de fonamentar les nostres intervencions, tant pensant en els punts febles o en els factors d'exclusió de les persones a les quals atenem, com també i sobretot
pensant en les potencialitats de les mateixes persones. I és una mica això el que intenta reflectir aquest gràfic. Què és el que fa la Fundació Enllaç? La Fundació Enllaç intenta pal·liar aquelles ferides, aquells problemes que presenten algunes persones dins LGTBI i ho fa tenint present les seves potencialitats i els seus factors de risc. Violència, malestars, invisibilitat, podríem considerar-los com els factors de risc, és a dir, allò que ens mobilitza i quins són els nostres factors de protecció. Bé, la major part de les vegades mostrem una bona satisfacció vital i tenim força ganes de participar. Aquest univers de coses són les que donen com a punt de, són les que es constitueixen com a punt de partida de la nostra intervenció. En què treballem? Treballem en aquests quatre eixos, treballem memòria, treballem defensa, treballem benestar i treballem presència. I de cadascuna, de cadascun d'aquests eixos es deriven algunes línies d'intervenció. Des del punt de vista de la defensa, fem accions de sensibilització, de formació i de suport. Treballem perquè les persones trans LGTBI siguin conegudes a nivell de serveis assistencials, fent formació a residències, fent formacions a centres de dies, fent accions de sensibilització també a casals, en general en qualsevol servei on s'estiguin atenent a persones grans, entenent que hem de fer que aquests serveis siguin més sensibles a la realitat de les persones LGTBI. També destinem els nostres esforços a accions individuals i grupals. Tenim una persona contractada que és treballadora social, tenim una animadora, comptem amb el suport de juristes i també de persones que es dediquen a l'àmbit emocional i aquestes actuen des d'un punt de vista individual, però la nostra seu també és un espai de socialització. Fem activitats de dilluns a diumenge en aquests moments, estem una mica explorant el tema dels caps de setmana i de moment ens hem atrevit, ja veurem si el nostre pressupost ens permet continuar o és una cosa que hem de retrocedir. I al llarg d'aquest any doncs, hem realitzat 303 activitats en aquest local, que ja d'entrada us dic que és el vostre local, estem molt a prop de la Sagrada Família, a peu pla directament al carrer i tenim un espai absolutament singular des del punt de vista del que acostumem a oferir les entitats LGTBI a la ciutat de Barcelona. També, treballant el tema de la memòria, fem una tasca important recuperant les biografies de persones, sobretot de persones que s'han dedicat a l'activisme i que, per tant, doncs, tenen moltes coses a explicar-nos. Quan parlem de tot el que ens està passant, hem de recordar que les generacions a les quals Enllaç vol oferir serveis són les generacions que han lluitat per tots els nostres drets i per això és important ressaltar tot el que tingui a veure en la memòria. I, finalment, estem a tot arreu, com sempre, no tornarem a l'armari, estem a tots els consells, estem als consells de persones grans, estem als consells LGTBI i ara m'estic referint als espais més formals, però aprofitem qualsevol oportunitat de ser-hi. Darrerament hem considerat que una de les coses que fem, i no com a acció de suport, sinó com a acció clau, com a acció central, té a veure amb la comunicació i per aquest motiu hem incorporat al nostre equip professional una persona que es dedica al periodisme i això ens permet ser encara més presents, perquè considerem què és el que hem de fer. Ja us ho he dit, 303 activitats, 62 persones ateses al servei d'atenció social, 15 sortides, 22 persones patrones, 50 persones que habitualment es mouen a l'entorn de la Fundació, 50 persones que fan voluntariat, 48 aparicions als mitjans de comunicació i una estructura professionalitzada en la que tenim a 4 persones de forma remunerada. Jo crec que... Perfecte. Val, doncs passo a presentar l'Helena Longares. L'Helena és activista feminista i LGTBIQA+, i ha treballat i fet activisme en l'àmbit dels drets sexuals i reproductius del col·lectiu durant més de 10 anys en entitats com Gais Positius, Lesbicat i en la campanya feminista pel dret a la reproducció assistida. I també ha treballat en l'àmbit dels drets dels col·lectius dirigint l'informe de la LGTBfòbia a Catalunya per l'Observatori contra l'Homofòbia durant els anys 2014 i 2018. I avui ve a parlar-nos sobre doncs, que ella forma part de la Junta, com us comentava, d'aquesta entitat LGTBI Orgull Pot Hablar del Prat de Llobregat i que actualment treballa a l'associació pels drets sexuals i reproductius també.
Bé, en primer lloc també agrair, sumar-me l'agraïment per aquesta jornada, per la represa d'aquesta jornada i per, evidentment, doncs, convidar-nos. Per mi també és molt, molt emotiu poder parlar d'Orgull pot hablar en primer lloc, després ja parlarem d'altres coses, sobretot perquè jo soc d'aquestes persones expulsades de la ciutat de Barcelona i ja coneixia el Prat i m'agradava, però bueno, vam anar a parar al Prat i l'any que vam anar a parar va ser el 2022, perdó, que és l'any que es va celebrar el primer Orgull LGTBIQ+ al Prat. I de fet ens vam mudar la setmana que es feia aquest Orgull. Evidentment, abans de mudar-nos ja ens vam posar en contacte amb l'entitat per poder doncs, col·laborar i participar en la mesura del que fos possible i per nosaltres bueno, arribant a aquest punt va ser molt important. Però estem parlant de 2022, estem parlant de fa 2 anys. Fa 2 anys va ser el primer Orgull en una entitat de 65.000 habitants a tocar de Barcelona i per mi era com molt tard, jo entenia que segurament això s'hauria d'haver fet abans i que fos el 2022 també era molt simptomàtic de moltes coses, no? De les ciutats, del voltant de la ciutat gran, que es menja absolutament tota l'activitat, tots els recursos i tots els serveis i que feia que les entitats, no? O que els municipis metropolitans quedessin buits moltes vegades d'aquests recursos, aquests serveis i aquesta activitat. L'entitat com a tal neix el 2021, és a dir, que el 2022 era el primer Orgull, però feia molt poquet que havia nascut, i neix també a partir d'una voluntat des del municipi doncs, de crear aquest espai. Sí que havia hagut intents previs anys anteriors, però no havia acabat de quallar. Què fem, l'entitat? Doncs, el primer de tot, és un espai de suport i és un espai comunitari. I segurament és la part més difícil de mantenir, que suposo que després en parlarem més, donat no, que és molt difícil mantenir les associacions en general, no, tot el sector associatiu, sobretot petit, que depèn del voluntariat, realment segurament estem davant d'una crisi important en aquest sentit i tenir aquestes entitats és un luxe, s'han de cuidar moltíssim i la part comunitària és segurament la part més important. Comunitària em refereixo no, a suport i a un lloc de referència on poder dirigir-se. Evidentment, l'altra pota imprescindible és la xarxa amb tota la ciutat. Des del moment zero en què apareix l'entitat, apareixen tot de demandes del sector associatiu de tota la ciutat. El Prat, tota Catalunya té molt sector associatiu, però el Prat en particular realment té un sector associatiu molt, molt, molt gran. Aquí hi ha personal tècnic i polític de la ciutat i us ho poden explicar en primera persona. I des del minut zero que comença a existir l'entitat, comencen a existir moltíssimes demandes de participar amb totes les entitats, siguin professionals, siguin voluntàries, de veïns i veïnes, del que sigui. I en tercer lloc, evidentment, la part d'incidència més política i de sensibilització, que és una part que bueno, des de l'inici també va existir i que cada vegada va agafant més forma. No, per nosaltres era molt important i és molt important mantenir aquest espai de suport comunitari, però de fet l'entitat, com a persones associades, està formada per un equip d'unes edats molt concretes i ens falta molt interpel·lar. Sí que hem pogut interpel·lar persones grans, per exemple, referents del municipi, tot i que no estan tan involucrades en el dia a dia, però sí que tenim un vincle, però sí que el vincle amb les persones joves està sent més complicat i comencem a tenir-ho a través, sobretot, del lleure educatiu, però sí que aquí no, ens preocupa especialment el relleu. L'important de la part del suport és que quan hi ha problemes, quan hi ha situacions de discriminació, es dirigeixen a nosaltres. Això vol dir que comencem a ser l'espai referent de la ciutat per tota la comunitat LGTBIQ+. La xarxa, evidentment, doncs amb tot tipus d'associacions i d'espais. Aquest dissabte, per exemple, vam participar en una discoteca inclusiva que es fa un cop al mes per persones amb diversitat funcional i nosaltres doncs, allà estàvem en l'entorn del mes de juny de l'Orgull. No? I com aquestes, doncs, la Castanyada amb l'Associació de Veïns i Veïnes, o el Carnestoltes amb altres entitats, en fi, en tot allò que podem ser presents, precisament perquè és amb el tu a tu i quan et coneixen
quan es trenquen moltes barreres i quan pots construir molt més. I finalment, la part d'incidència, que en el nostre cas, evidentment, estem al Consell Nacional LGTB, però sobretot se centra molt a nivell municipal, intentant participar en tots aquells consells i taules municipals que existeixin, no només a l'LGTB, sinó en molts altres, no? Pues el de salut, el de dones, etcètera, etcètera. I una mica per acabar, perquè us feu una idea de l'activitat, no? Que estàvem fent, per exemple, aquest any, el Dia Internacional contra la LGTBI-fòbia es va fer una col·laboració amb el cine, al Prat hi ha un cinema, que és el Capri, i es va fer una col·laboració amb aquest cinema i amb l'Ajuntament, podent passar una pel·lícula que Te estoy llamando locamente, a més amb part de l'equip directiu de la pel·lícula, etc. Però també, d'altra banda, no, el Dia de la Visibilitat Lèsbica, doncs, a través d'un concurs de truites on també van participar restauradores del municipi, restauradores, a més, reconegudes. I després, doncs, per exemple, tota la part més educativa, que és aquest últim any que l'hem treballat molt més, tant en persones joves com en centres educatius. I, per exemple, per acabar també, tot el que tenim previst per aquest mes de juny, que comença a ser bastant nombrós i una mica agobiant, però bueno, aguantarem tot el que puguem i ja estaré. Gràcies. Val, doncs encetem el segon repte de fortaleses i reptes que tenim per davant. I bueno, jo us llançaré una pregunta a cadascuna de vosaltres. A veure, Judit, has comentat a la presentació que la plataforma Transforma la Salut s'ha tornat a reunir després de 9 anys d'existència i m'agradaria que aprofundissis en el per què i sobretot en els reptes que teniu per davant. Sí, la plataforma durant el temps de la pandèmia doncs va quedar així com molt diluïda, no ens reuníem, però des del 2022 i també arrel de les iniciatives legislatives per protegir els drets de les persones trans, doncs va haver-hi, hi ha hagut molts atacs als nostres drets humans, diguem, el dret a l'autonomia propi cos, a desenvolupament de la personalitat, a dret a la salut. I llavors ens vam reactivar de nou. Diguéssim, qui dia passa any empeny, deia el govern, deien les diferents administracions, i no, qui dia passa any pateix, veiem nosaltres. Llavors aquí havíem de fer alguna cosa i doncs vam establir les nostres queixes en diferents eixos. Un d'ells és la territorialització, òbviament. No pot ser que tot estigui a Barcelona, això ha de ser un model integral, un model de país. De fet, ha d'estar dins del sistema integral de salut. És molt important recordar que el model de salut està basat en l'atenció primària, curiosament. No és un model hospitalari. Necessites l'hospital si realment fa falta l'hospital, però en realitat si les persones trans formem part integral de la societat, potser és que hem d'estar en atenció primària. Com així ha de ser, com així és, en teoria. De tota manera, això no sempre és així i una de les coses que reclamem és, de fet, el propi respecte al model, encara hi ha patologitzacions. Es diu que Catalunya està despatologitzada, mentida. I encara hi ha patologitzacions. Encara tenim la unitat d'identitat de gènere del clínic, encara es financien amb diners públics, diguem, investigacions en què separen les persones amb les que tenen disfòria de gènere amb les persones que no tenen disfòria de gènere, i si això no és diagnosi ja em diràs què és. Aquests són punts importants. Després, un altre punt important és la protecció de la comissió de seguiment. En aquesta comissió de seguiment, la comissió de seguiment del model, el model no es qüestiona, el model està bé, s'ha de seguir el model. Dins aquesta comissió intenten entrar elements antitrans, de tutela dels cossos, no entraré aquí. Llavors aquí sí que hem estat molt estrictes en intentar confirmar la comissió de seguiment com un model de reafirmació del model. El model ja està aprovat, ja està, ja hi és.
no fa falta, no fa falta reformular-lo perquè llavors anirem endarrere. Com es diu sempre, els drets no estan i ja està, sinó els drets es protegeixen dia a dia i això és el que estem fent. I finalment, formació. Relacionat amb atenció primària, de fet, fa falta formació. Realment, el concepte que es té de les persones trans no s'adequa a el que som en realitat i el que pretén el nostre model d'atenció i promoció a la salut. I, per tant, fa falta promoció que ja s'està fent, aquesta formació, tant a nivell de tot el personal sanitari com personal de la salut, no diem-ne sanitari, però personal de la salut i després fer-ho extensible, de fet, a tots els altres estaments. Després parlarem de què es pot fer en els ajuntaments, parlant també de sexilis i tal, per tant, jo crec que ho deixo aquí de moment. Gràcies. Val, Josep Maria, la Fundació Enllaç és una entitat de referència per treballar amb persones grans de LGTB i bueno, crec que des de que va començar des de que us va obrir com a fundació heu rebut més de 200 atencions, no? Que això d'en si ja és una fortalesa, però quines fortaleses creus que caldria destacar i els reptes que també teniu com a entitat? Molt bé. Sí, efectivament hem atès a 200 persones amb els serveis d'atenció individualitzada i potser és aquesta la nostra fortalesa, però jo diria que també hem aportat una visió respecte al que és el treball amb persones trans LGTBI molt particular. Nosaltres, a diferència d'altres organitzacions, no volem construir residències, nosaltres no ens ficarem mai en un projecte residencial, creiem que això és el que no hem de fer. Nosaltres el que hem de fer és defensar a les persones LGTBI que ingressin en una residència i, a diferència del que fan les nostres companyes de Madrid, 26 de diciembre, entenem que no hem de formar part d'aquest conglomerat d'operadors que ofereixen serveis a la gent gran i de vegades des de pràctiques que podem, diguem-ne, estudiar en perspectiva crítica, per dir-ho de forma suau. Quines altres potencialitats tenim? Som un espai molt viu, ja ho he dit abans, som un espai obert a tota la ciutadania i cada cop tenim major participació. I quines febleses? La primera i la més gran, el finançament. Com totes les organitzacions que formen part del tercer sector, necessitem més pasta, necessitem més diners, necessitem fer més coses perquè les nostres persones grans s'ho mereixen i com nosaltres som els responsables de convertir els diners en benestar, necessitem més diners per fer més benestar, senzillament això. Des del punt de vista extern, potser és el moment de començar a articular totes les iniciatives que hi ha al voltant del tema gent gran LGTBI. Potser podríem començar a pensar en una estructura de segon ordre, potser podríem començar a pensar en una taula, en una federació, en una coordinadora, on ens trobessin en les companyes de Madrid, però també en les de València i també en les d'altres espais de l'Estat o també a escala internacional per començar a compartir experiències. I ja està. No, ja està. He deixat algunes coses, perdoneu. Alguns reptes, són poquets, vaig ràpid. El tema de la soledat. És massa fàcil dir que les persones trans LGTBI estem més soles que la resta de la població. És una mena de mantra que anem repetint, anem dient com vivim més vegades, com vivim sols, soles més vegades, com no tenim descendència, com moltes vegades no tenim parella, doncs sembla ser que això ens aboca més a la soledat i quan apliquem aquesta mena d'argument el que estem fent servir és una perspectiva molt quantitativa i possiblement falsa, perquè no sabem massa bé quines són les dades que la sustenten. Però sí que està clar, sí que és cert que la nostra entitat arriba amb persones que pateixen molt el tema de la soledat i potser sí que hem de començar a pensar en la soledat LGTBI com un fenomen específic, ja no tant des d'aquesta perspectiva, diguem-ne, quantitativa, però sí qualitativa. Alguna cosa hem de fer perquè hi ha persones que estan patint molt i a la nostra organització això ho veiem. Ja fa temps que les persones que ens dediquem a la gerontologia treballem amb històries de vida. Sabem que una persona gran no és només el que és, una persona gran sobretot és el que ha sigut. Ara caldria a més tenir present que una persona gran també és aquelles persones que l'acompanyen i si això és així potser hem de deixar de parlar d'històries de vida i començar a parlar de memòria col·lectiva, com un àmbit d'intervenció des de la gerontologia. De manera que potser cal desplaçar-nos des dels envelliments actius cap als envelliments transformadors, de manera que potser hem de desplaçar-nos de les gerontologies que parlen de les dependències a les gerontologies que parlen de les interdependències. I ara sí. Va, jo sí que volia fer una pregunta en relació al tema de la soledat no volguda. Si des de la Fundació ha detectat
dintre de l'acrònim, si la soledat, per exemple, és més accentuada amb els homes gais o amb persones trans o persones lesbianes. Això no tenim dades, vull dir, això és algo que ja sabem, però si heu detectat algunes diferències en aquest sentit. Una mica recuperant el fil que s'ha obert quan hem qüestionat la paraula col·lectiu per referir-se a tots els col·lectius LGTBI, que potser és una mica més correcte dir-ho d'aquesta forma. No crec que hi hagi dades que ens permetin dir que els gais més que les lesbianes, més que les persones trans, i potser tampoc és aquesta la via com hem comentat. El que ens arriba a nosaltres són molts homes gais sols. Però és que la major part de les persones que arriben als nostres serveis són homes, de forma que aquí hi ha un viatge i no podem saber què és el que està passant en la resta del col·lectiu. Vale. És possible que l'experiència de les dones sigui diferent, potser les sororitats, potser la necessitat o la facilitat per tractar temes que tenen a veure amb la privacitat i amb la intimitat o amb els malestars emocionals fan que sigui menys freqüent la soledat, no ho sabem. Vale. En qualsevol cas cal investigar. Vale. I Helena, des d'Orgull Pot Hablar del Prat, quines fortaleses a dos nivells, tant la interna com la pròpia entitat i també l'externa, i aquí també ens interessa una mica aprofundir en el tema d'aquesta interlocució amb l'Ajuntament, quins principals reptes tindríeu o si té alguna idea de col·laboració en aquest sentit? Jo crec que en general, no, en els últims 10 anys, també aprofitant l'aprovació també de la llei 11 de 2014, van aparèixer moltes entitats arreu del territori, especialment a municipis o ciutats relativament grans o mitjanes, i això ha facilitat molt camí i ha fet possible, no, que es comenci a treballar el col·lectiu, no, que es comenci a posar a nivell municipal, que hi hagi un cartipàs, que hi hagi, no, tot un desenvolupament de polítiques públiques. En quant a nivell municipal, en el nostre cas sobretot, jo crec que així com a fortalesa especialment, és aquesta feina en xarxa amb altres entitats del municipi, donat que hi ha molt, això, quan hi ha molt moviment associatiu, és fàcil que generin moltíssima intervenció i moltíssima feina conjunta. Penseu que la meitat, quasi, de les activitats que fem les fem conjuntament amb altres entitats de tot tipus, de tots els àmbits, tant de lleure com educatives, com, no, de molts àmbits. I jo crec que això és una fortalesa molt gran, que Barcelona es feia, però no era tan exagerat com pot ser a nivell municipal. A nivell de suport, evidentment, si tu tens entitats locals, és molt més fàcil que les persones LGTBIQA+, a nivell municipal, trobin un espai de suport proper. És a dir, no oblidem que les entitats som les que estem a carrer, les entitats som les que estem properes de la gent, i és allò on la gent ens veu i on s'emmiralla i on ve. Evidentment són necessaris i imprescindibles els recursos i els serveis municipals, però no tenen cap sentit i no arribaran de la mateixa manera si no hi ha entitats que facin de pont i que facin possible aquesta connexió. Per això jo crec que aquí el repte més important, sobretot a nivell municipal, és realment dissenyar espais que generin realment una coproducció de política pública, no només i específicament al voltant del que coneixem, no, com a regidories LGTBI, sinó ja estem en un altre punt i ja necessitem una mirada transversal. Necessitem que tots els àmbits polítics, en tots els sentits, tant municipal com d'altres nivells, però que tinguin aquesta mirada transversal. Jo crec que això és un repte importantíssim, sobretot fugint d'aquella idea del col·lectiu com a un sol col·lectiu, parlar de col·lectius i subcol·lectius, perquè ja no és només que cadascun tingui especificitats i necessitats diferents, sinó que, a més, no, reprenent aquell concepte de la interseccionalitat, aquí només ens podrem focalitzar i només es podrà treballar si incorporem aquesta mirada LGTBI a nivell transversal. I per fer-ho és imprescindible realment generar espais de coproducció de política pública. Quan dic coproducció, dic un espai de diàleg constant entre el municipi i les entitats, o l'entitat en el nostre cas, que treballi específicament el tema. Jo crec que una mica de reptes seria aquest. Amenaces era...
Bueno, doncs moment d'amenaces també, sí. Vale, només perquè em sembla, o sigui, van molt lligades, sí, sí. I molt lligada amb la taula anterior. Jo crec que l'amenaça, no, lligat amb la pregunta que es feia abans de la ultradreta o de tots els discursos antigènere, i una mica enllaçant amb el discurs que feia la Maria Rodó, no, generen moltíssima por. I aquesta por el que fa és activar la individualitat, activar l'espai privat, activar l'armarització de tota política que, va, no, que trenqui tot això. I jo crec que ja podem dir que podem començar a percebre que ja comença a haver-hi polítiques que parteixen d'aquí o que treballen des d'aquí, no? Des d'aquesta por, des del que diran, des de que, no, se m'enfadarà i no m'ho acceptaran, no m'ho votaran, no sé què. I és com, bueno, és que aquí, ara més que mai, el cos l'hem de posar i qui posa són les entitats. I després una altra de les amenaces per mi molt important, i això no només en el nostre cas, sinó que jo crec que és extrapolable a tot el sector associatiu, és la complexitat a l'hora del finançament, els recursos i la burocràcia excessiva que dificulta l'existència i està fent que entitats desapareguin. Sí. Mm-hmm. Vale. Molt bé. Si abans de tancar aquest bloc i donat que hem parlat de reptes, i jo crec que tu, Helena, ja has introduït el part de la coproducció de política pública, però si haguéssiu de demanar a algú a les administracions des de cada un dels vostres àmbits, què els hi demanaríeu? Has acabat fort, m'ha agradat. Faig molt breu i així deixo més espai a les companyes i així acabo abans. Per generar aquesta coproducció de política pública s'han de generar espais que no existeixen. És a dir, tenim consells, tenim taules i han funcionat i funcionen, però cal anar més enllà i cal trobar espais que ens permetin treballar de forma més conjunta. Sí que és veritat que les entitats ho fem des del voluntariat i tenim els horaris que tenim, no? Perquè tenim les nostres feines i les nostres vides i això ho fa molt complexa, però crec que ha arribat el moment de ser imaginatius i imaginatives i anar un pas més enllà i intentar crear, com, bueno, mirar ja en quins espais podem fer això. Vale. Seria massa llarg, però quasi prefereixo passar... Sí? Sí, de veritat. Vale. La pregunta continua sent la mateixa, que és el que... Sí, bueno, crec que m'ha donat pas una mica al que has anat comentant i dic, si voleu afegir alguna cosa... No, bé, jo només posaria l'accent en que en l'àmbit de l'atenció a les persones grans ja fa temps que fem accions de sensibilització i de formació i que de vegades en podríem fer més si l'administració ho facilités més. Uh-huh. Potser seria necessari i obligatori que les organitzacions, que els serveis que treballen amb persones grans hagin de fer tasques que tinguin a veure amb la sensibilització del col·lectiu. Vale. Val, doncs iniciem el tercer bloc, que parlàvem del sexili. S'ha parlat en el bueno, jo crec que aquí també ha sortit, justament també l'apuntaves tu, Helena, aquesta contradicció, no? Vull dir que per una banda s'entén que sexili, doncs, però primer de tot s'entén doncs, que la sexualitat s'ha de viure en entorns urbans i en grans ciutats, ja que té imaginari. Avui no ho podem abordar, però també en el diàleg inicial sortia, no? Tot el tema del capitalisme rosa, una mica aquella idea imaginària d'anir a la ciutat i tot anirà bé i el que som ofereix és fantàstic. I no sovint moltes vegades no és així, i també entenent un factor de classe social. No tothom pot marxar del poble i anar a la ciutat i a viceversa. Avui en dia la gent està sent expulsada a Barcelona perquè la vivenda doncs, no es pot pagar. No? Però bueno, en tot cas, gran part de la població LGTB des de fa dècades pues, ha abandonat el seu lloc d'origen per traslladar-se a poblacions de l'àrea metropolitana i especialment doncs, a Barcelona. No? Aquest fenomen s'anomena sexili, és l'antropòleg porto-riqueny Manuel Guzmán el va utilitzar als anys 90 i no només era per marxar d'un lloc de residència com un poble o una ciutat, sinó també estem parlant de països o de barris. No? És veritat que és un fenomen que últimament s'està doncs, posant molt a sobre la taula, la mateixa Diputació doncs, s'ha posat a sobre la taula el tema del sexili. Tenim algunes recerques bastant interessants del Bernat Aragó Navarro, d'Amèrica de Poble a la Gran Ciutat, una aproximació al sexili.
s'estan portant a terme curtmetratges, com que està participant la Fundació Enllaç, diversos documentals, un de l'Ajuntament de Corbins sobre persones trans, o inclús que ha fet la Unió de Pagesos, i també us recomano molt el que el Javier comentava, el Festival Agroqueer de Galícia, que és a Monterroso, que és una experiència molt interessant, i també, per exemple, al municipi de Barcenillas de Cantàbria, i inclús tenim un referent i artista i músic com és el Rodrigo Cuevas d'Astúries, que és un referent doncs, urbà. No? Llavors, plantejaré una pregunta. Alfred. Me estoy enrollando, ¿no? Mira, des de la Diputaxili me diuen que queden 10 minutets. Vale. Llavors, queden 10 minutets, agilitzem una miqueta. Vinga, ja està. A veure, Judit, si parlem de sexili amb persones trans, hem de fer esment ineludiblement a com està funcionant la implementació del model d'atenció de la salut a les persones trans fora de l'àrea metropolitana. Què us esteu trobant i què seria urgent resoldre? Sí, ara sí que parlaré. Dos minutets, eh? Dos minuts. I el tiempo empieza ya. Sigila, que si treus el fuet m'agrada. O sigui... No, va, ràpid. El sistema SAI, bàsicament, és, en el fons, implícitament, és l'eina que hi ha per lluitar contra el sexili, evidentment. I que el sexili existeix, això és com obvi. Els SAI s'han de fer més forts. Evidentment. Ara mateix, de fet, en el fons, en la legislació actual, els SAIs no tenen funció. Si vosaltres mireu la 11-14 o mireu qualsevol legislació, no es diu què s'ha de fer. Això, en la modificació de la llei LGTBI o en la llei trans que estarà en tràmit, si tot va bé, en la propera legislatura, això s'ha de posar. S'ha d'incloure. Què han de fer els SAIs? I m'esborrona pensar que en la primera modificació això no es donava. Per tant, això s'ha de legislar. I no ens podem quedar només en pintabancs. Ja hem passat l'etapa de pintabancs, gràcies. Bravo, bravo, bravo. Ara cal repintar-lo, perquè te'ls foren a pintar, però si anem una mica més enllà. No? I evidentment no podem dir que la mesura estrella d'OSAI és fer la targeta sanitària a una persona trans, perquè jo la vaig anar a Barcelona, me la vaig fer en 4 hores, i això que estàs dient, que un servei de municipal finançat també cofinançat per la Generalitat estalvia 4 hores de feina a una persona trans, com si no tingués més coses, no, quedarà molt més enllà. Molt més enllà vol dir realment fer-lo integral, servei d'atenció integral. Això vol dir que aquest servei s'ha de posar en contacte amb juristes, s'ha de posar en contacte amb el CAP per estar segur que el CAP, el servei de salut, realment compleix amb el model, s'ha de posar en contacte amb el sistema educatiu, s'ha d'assegurar que hi ha representació de les persones trans i LGTBI en les meses de feminismes i LGTBI, que jo ho posaria tot junt, per raons òbvies que no entraré. També més serveis que podrien donar aquests serveis SAI, i si un ajuntament no té servei SAI, doncs també pot tenir un servei propi directament. Mentorització. Bàsicament, d'entrada, fer xarxa municipal, xarxa quilòmetre zero de persones trans, ens està costant una mica en el nostre municipi aconseguir aquesta, tan sols fer un grup de WhatsApp de persones trans d'un poble, doncs això ja és un pas. Per anar a fer un pícnic, ni que sigui, ja és un pas. I a partir d'aquí, si a més a més... Vale. Ja s'ha acabat. Un moment, l'últim. Mentorització, que sigui integral, i això, les meses, em sembla que ja està. I grups, sisplau, grups entre iguals. Val. Josep Maria, des de la Fundació Enllaç heu participat conjuntament amb diverses entitats sobre un estudi sobre el sexili.
hem dirigit a persones que van practicar el sexe il·lícit des de l'any 1965 al 1975, promogut per la Fundació Pedro Celo. No? Llavors, bueno, a veure si ens poguessis avançar algunes coses que hagin pogut sortir o coses que vulguis ressaltar, tot i que aquest estudi encara no està finalitzat. Efectivament, Alfred, es tracta d'un estudi que t'envies de... Perdó, d'un informe que t'envies d'elaboració de forma que no es poden anticipar resultats, però sí que hi ha alguna dada que ens permet dir alguna cosa o confirmar alguna cosa que ja sabien respecte a les persones ara grans que van sexilar-se en aquest període que has assenyalat. Una dada que sabem és que els motius que van portar aquestes persones a marxar no sempre estaven relacionats amb la seva orientació sexual o amb la seva identitat de gènere. El que perseguien era una major prosperitat, una millora respecte a les seves situacions, i aquí d'alguna forma s'entrellaçaven altres qüestions, com la laboral, com la professional, perdó, com la social, com la familiar, etc. Una cosa que, en espera de l'informe, doncs deixarem de dir coses perquè encara no la sabem, però sí que m'agradaria parlar de l'experiència de la Fundació com a espai refugi, com a espai d'acollida, perquè independentment de les biografies de les persones a les quals estem oferint servei, la Fundació s'ha convertit en un espai en el qual es mouen moltes persones que venen de fora, moltes persones que són sexilades en aquests moments, procedent sobretot de l'entorn de Latinoamèrica. Per alguna qüestió cultural, el tema de l'envelliment sembla que els motiva com a espai d'intervenció, i la Fundació, com estem oberts, com us he dit, gairebé cada dia, doncs s'ha convertit en un espai que on s'hi senten bé. I parlant amb les nostres companyes de Madrid, sembla que això doncs també passa. I és com interessant veure aquesta complicitat que estem tenint persones grans i persones migrants refugiades o que busquen protecció internacional. Vale. I Helena, doncs hem comentat al principi doncs, que ets coordinadora del Servei Cruïlles, d'un espai d'atenció a adolescents i joves LGTBIQ+, del Centre d'Atenció de Joves a Sexualitats, i des de la teva experiència, quina realitat et trobes amb adolescents i joves que viuen fora de l'àrea metropolitana? Joves, entenc, LGTBIQ. Doncs jo crec que la Judit ho ha recollit molt bé. En resum, seria grups i grups entre iguals. I el més divertit és que m'ho trobo tant amb persones de dins de les ciutats o de ciutats metropolitanes com de fora. Sí que és veritat que, clar, és més fàcil trobar grups quan vius en ciutats més grans o en municipis més grans, i sobretot quan són ciutats com Barcelona, que a més de poder trobar grups, pots trobar recursos i serveis, que aquí és on hi ha la diferència de cara a municipis més petits. Ja no parlo de ruralitat, sinó que parlo sobretot moltes vegades de grandària, on recursos i els serveis són molt menors, i la necessitat de poder trobar espais entre iguals o espais d'escolta és molt menor. I aleshores sí que la demanda d'això, d'un espai d'escolta o d'espais entre iguals, és probablement més urgent o més necessària en poblacions més petites, on és més difícil trobar a persones iguals. No obstant això, ja us dic, sobretot més per persones joves LGTBIQ+, que no tant pel fet de viure en un entorn o un altre, existeix aquesta necessitat de trobar grups entre iguals, i això ja fa temps. Amb tot el context de la Covid es va segurament detectar més i es va fer més manifest, però això ja venia d'abans i continua existint. Vale. Que ja està. Que ja està, però... Y el tiempo que te quede libre, si te es posible, dedícalo a mí. Moltes gràcies. Digues una coseta, sí. No sé si tenim temps de... Tu sí. No, però la no, dic que volia... Haig de fer grup, nena. Fer alguna... O sigui, que el públic també tingués l'oportunitat, sí, de fer alguna pregunta, si tenim... Encara que siguin... Per això sí que hi ha espai, total. Sí. Argentinita, pregunta algo, hija mía. Ja, tac... tac. Ah, de Xile. Oiga. Pensava que era d'Argentina, nena. ¿Qué tal en Chile? Fatal, clar, què vols?
Us ha agradat, nens i nenes? Sí? És una meravella, el que heu fet avui. Jo estic molt emocionada. Mira, hi ha una nena. Ja. Hola. Hola. Bé, us volia donar les gràcies a totes, a tots, a totis i a tothom per la participació. En referència al que ha explicat la Judit, sobretot... Ai, no se'm sent, perdó. En referència al que ha explicat la Judit, sobretot, nosaltres treballem en un SAI i estem també molt vinculades a d'altres serveis, com SIATS, i estem molt lligades també al món social. I a vegades en el món de la salut no ens sentim prou escoltades o prou representades quan intentem fer-los arribar aquesta sensibilitat o aquesta necessitat d'intervencions transversals. Per tant, Judit, el que has aportat avui i el que penso que feu des de la plataforma, ho recollim, ho revisarem i ens prestem al nostre territori a ser enllaç del moviment entre vosaltres i el món de la salut amb tot el que puguem ajudar. Només volia fer això. Home, que bé, per gràcies. Favor, un aplaudiment. Hi ha alguna persona que vulgui dir alguna coseta més? Mira, allà. Hola, gràcies. Bueno, gràcies per la jornada, a tots. Jo sóc regidora d'un municipi petit, de menys de 20.000 habitants, 10.000, tenim mal comptats. D'on ets, nena? Digue-ho. Vigues i Riells del FAI, convidats. Tenim festa major a final de mes. Vigues i Riells del FAI? Sí, del FAI. No m'ha anat mai. Pues, estem convidades? És el moment. Nena, fem un grup i anem cap allà. No, la Judit ja ens coneix. Jo ja he estat. Va, ja ha estat ella. No estàs, veus, no estàs. A mi no m'ha convidat, no per l'Emperadriu de Catalunya no m'ha convidat. La Judit ja ha estat i sap que és casa seva. Bueno, com a regidora fem polítiques municipals, de la que toca el carrer cada dia. Nosaltres acabem, la setmana passada vam obrir el punt SAI, dels primers que podem fer com a municipi més petit de 20.000 habitants. Dir que es pot fer, no tenim competències, però si políticament volem es fa, i nosaltres políticament volem fer, i estem en aquest punt. Tinc l'honor de tenir un company transregidor que porta la regidoria, en Nico Mayolas, i crec que està fent molt bona feina. I aquí el que intentem és fer això. La política ha de servir també per fer això. Jo vaig dir l'altre dia que hem de visibilitzar-ho tot, perquè el que no es veu no existeix. I per tant, aquests punts SAIs també han de servir per això. Més això, gràcies. Molt bé. Que bé, nena, acabar la jornada així, perquè al final no ens oblidem mai que els polítics estan al nostre servei. És al revés. Llavors m'agrada escoltar-te, nena, no direm quin partit ets, però no crec que siguis d'Aliança, no? Però felicitats, clar que sí, perquè al final és voluntat política, però les polítiques les fan les persones. Que millor manera que acabar així aquesta jornada, jo estic molt emocionada, torno a repetir. Ah, hi ha una pregunta, ara que vull fer el discurs, cony. Perdona. Abans no em volgut preguntar res, ara totes. Seré breu, t'ho juro. Ràpid, nena. Mira, nosaltres venim d'una residència de gent gran, de la Diputació d'aquí de Barcelona. Sí. I bueno, som part del grup, del projecte d'implementació d'un protocol d'acollida i de convertir la residència en espai segur. Llavors, ens agradaria saber com podríem contactar amb la Fundació Enllaç per dissenyar... Perdona, diu que ja està en contacte. Res, doncs agrair-vos la vostra feina. Hi ha molta gent que vol contactar amb ella, nena. Si és per feina és una cosa. Nene, passa-li el WhatsApp. És que enamora, eh? Perdó, Josep Maria. Sí. Ja estem trucats. Seguim. Parlarem. Que bé, que maco que es faci xarxa, que al final és això. Totes estem per això, per fer comunitat, per fer un país millor, nens, clar que sí. M'ho esteu posant molt fàcil. Mira, acabo ràpid. Vull agrair, sobretot, començo des del principi a la Diputació, perquè han estat intel·ligentes i han volgut que una servidora presentés aquesta jornada, el primer. Gràcies. Després, a la vicepresidenta, cinquena, presidenta delegada de l'àrea de Feminismes i Igualtat, la senyora Raquel Albiol Gilabert, gràcies. Sé que ho faràs i és veritat que ho estàs fent. Ets l'espremadora dels quartos ara aquí. També el gran Miquel Missé, Javier Sáez de l'Àlamo i la Maria Rodó i Zarate.
I després, en aquesta última taula rodona, el meu estimat Alfred Matamala, la gran Judit Joan Uix, l'Elena Longares, sisplau, i el Josep Maria Mesquida, i sobretot a vosaltres, que això, aquesta jornada, sigui perquè sortiu empoderades i amb ganes de fer de veritat una societat millor. Així que, nens, si us sembla, cantaré una cançó, però molt curteta, nenes, sí. Una cançó... Voleu fer el favor, que això és una jornada sèria? Una cançó que té molts aspectes, perquè el tema Marieta s'ha utilitzat al llarg de tota la vida d'una manera despectiva. I al final la cançó, no sé si la coneixeu, és nova, eh? La podeu trobar a l'Spotify. A l'Air Fryer va pel número 1 i al Google Maps, perquè és molt difícil de trobar. Però aquesta cançó al final era una crítica social, perquè aquesta dona l'únic que va fer va ser estimar, i estimar com va voler. Imagineu-vos a tu que la van posar de volta i mitja perquè va estimar. I això va ser aquí a Catalunya, que era la Marieta de l'Ull Viu, però és que a nivell d'Espanya també. La Dolores de Calatayú, doncs, també, per estimar, imagineu-vos, per odiar no passa res, i es poden fer guerres i no passa res. I hi ha pressupost, per això. Però per estimar no hi ha pressupost. Així que, bueno, cantaré el primer trosset i la tornada, si la coneixeu, doncs la canteu. Nens, ho farem sense música perquè l'orquestra no m'ha pogut acompanyar. Perquè no hi ha pressupost. Bueno, sí, bueno, ja miraré jo allò del SAI i aniré per cada poble. Jo sóc la crítica de Marieta, que retreu aquest cant de picardia, i amb el mateix soldat, si no hi hagués anat, jo encara tornaria a anar a la Font del Gat. I amb el mateix soldat, si no hi hagués anat, jo encara tornaria a anar a la Font del Gat. Baixant de la Font del Gat amb alegria. Una noia i un soldat, pregunteu-li com se'n diu. Pregunteu-li com se'n diu. Gràcies a totes, gràcies. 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 Ai, i fins aquí la jornada, nens. Gràcies.